Aquest dimecres a les 10 de la nit el Nàstic debuta la Copa del Rei davant el Córdoba i el Nuevo Arcángel. Els de José Antonio Gordillo buscaran el passi de ronda partit únic i amb multitud de jugadors poc habituals, sense els lesionats Manu Barreiro, Javi Jiménez, Ramiro i Joshua Mejías. Serà el torn d'efectius secundaris com Luis Suárez en punta, Iván de Nova i Pol Valentín en defensa i Dumitru a la banda. On també s'esperen novetats és a la porteria i amb el possible debut de Becerra. La llista de convocats s'ha completat amb diversos noms del filial. Fins ara el Nàstic no ha guanyat cap partit oficial, amb només un punt de 12 possibles a la Lliga. Abans de la visita de dissabte de l'Osasuna al nou estadi, cal afrontar aquesta Copa davant un Córdoba que tampoc ha guanyat encara i que ocupa places de descens. Es una competición atractiva que a mí me gusta. Sí que es verdad también que no nos pilla en nuestro mejor momento, pero también le daremos oportunidad a gente que no lo ha venido jugando o que tiene menos minutos. Y para intentar también crecer en nuestra idea y que a nivel físico pues jugadores que han jugado menos pues se vayan poniendo también al nivel del resto.